El Barça va proclamar-se campió de la Supercopa d'Espanya d'hoquei patins a Olot després d'imposar-se al Reus a la final per 4-0. El descans es va arribar sense gols, tot i que Marc Julià va tenir l'opció d'avançar els reusencs de falta directa en la desena falta dels blaugranes. A la segona part el Barça va posar una marxa més. Matías Pascual va anotar el primer just tornar dels vestidors. Poc després, Joao Rodríguez va fer el segon. Nunes va fallar un penal i a la desena falta del Reus, Pau Bargalló tampoc va poder notar la falta directa. Ell mateix, però, va fer el tercer, gràcies a una contra ben definida després de pèrdua de bola del Reus. El quart i definitiu el va fer Ignacio Agabar. Espectacular, només has de veure el pavelló, l'any passat ho seguíem per xarxes socials. Crec que falten pavellons així, no?, on la gent animi, apoyi, i aquí ens han tractat de Déu. No puc estar més content que com ens han tractat, tant el públic com a tothom que ha estat aquí treballant, agrair-los tota la feina que han fet perquè segurament ha sigut dura i ha sigut una de les millors que recordo, si no la millor. Nosaltres hem fet la feina bé pretemporada, intentem seguir aquesta línia que és la que ens portarà a optar pels títols a final de temporada. Bon torneig sense premi per l'ultim Marc Julià, que el divendres va ser un dels herois del seu equip en remuntar Liceu i classificar-se per la final. Gran organització i esforç de l'hoquei Olot per fer possible una Supercopa que va tornar a omplir les grades de la pista Josep Jou amb 1 miler d'aficionats el divendres i 1 miler més el dissabte. Cap de setmana superintens, molta feinada per preparar això, però veient la resposta de la gent, de tothom ha quedat super satisfet, doncs no podem estar res més que molt contents de l'acollida de la gent d'Olot i això ens encoratja a seguir, que vinguin nens d'escoleta, que s'apuntin, que la gent vingui al pavelló d'Olot a veure hockey, perquè aquí a Olot també en tenim i del bo. Que se'n parlarà d'aquesta Supercopa d'Olot, perquè la veritat ha anat molt bé. Hem rebut també felicitacions de tots els equips, de les federacions, bueno, i això ens fa estar molt contents i bueno, animar a seguir endavant.